Anem a continuar amb els exercicis que tenim de repàs de factors de conversió per tercer de l'ESO o per quart de l'ESO, que són exercicis que us hem donat aquests dies a classe. Vinga, serien aquests dos fulls. Ja en el primer vídeo heu vist que hem pogut fer totes aquestes qüestions d'aquí i ara anem a fer en el vídeo aquesta activitat d'aquí, la número 2. A veure com es resol. Llavors, començarem copiant l'enunciat del problema, que el tenim aquí, i llavors anem a veure com es resol el problema. En el primer apartat podem veure... Aquí. En el primer apartat podem veure un exemple que diu contesta les següents preguntes fent servir factors de conversió en l'apartat A. Quants segons fa que vas néixer? A veure, és una pregunta una mica aleatòria, és perquè us inventeu un número i comenceu a passar diferents unitats de temps a segons. Per exemple, jo he posat aquí que tenim 15 anys, 8 mesos, 14 dies, 20 hores, 7 minuts i 16 segons. És una cosa inventada. Vosaltres podeu inventar-vos el que vos doni la gana, però llavors al final què ha de passar? Que totes les unitats han de ser en segons. Per exemple, d'anys. Ja hem vist abans com passar d'anys a segons. Si no us en recordeu, us ho torno a recordar com es fa. Mireu. En l'activitat anterior, la unitat 1 de l'activitat 1, hem vist com un any són 365 dies i que cada dia té 24 hores i que cada hora té 3.600 segons. Si seguiu, dies i dies se'n van, hores i hores se'n van i us queden segons. Llavors, un any són 365 per 24 per 3.600, el resultat de tot això seran segons. Un any són 3,15 per 10 a la 7 segons. No cal tornar a repetir. Si ja ho teniu fet en el document, llavors aneu a buscar el resultat i ja està. Anoteu d'on ve i ho apunteu. Llavors, aquí, veieu? 15 anys, ja ho tenim passat a segons. Anys i anys se'n van i me queden segons. Llavors, 8 mesos, com que sabem que un mes són 30 dies, de 30 dies, posem així de mitjana, uns tenen 31, altres tenen 28 o 29, si és el mes de febrer i és un any bisest, etc. Llavors, comptem de mitjana 30 dies. Llavors, posem que un mes són 30 dies, llavors, si un mes són 30 dies, me venen a sortir 2,59 per 10 a la 6 segons. Ho posem en el factor de conversió. Mesos i mesos se'n van, m'han quedat segons. Ara, 86.400 segons és un dia. Per què? Perquè un dia és l'última part. 24 hores que té un dia i 3.600 segons te donaria quants segons és un dia, que seria 24 per 3.600. Llavors, on te posa dies, posem el factor de conversió, dies a baix, segons a dalt. Per les hores, el mateix, com que sabem que una hora són 3.600 segons, doncs ja ho tindríeu. Llavors, continuem. Tenim també 7 minuts, que es passem a segons, perquè un minut són 60 segons i els 16 segons que ja estaven en forma de segons. Llavors, sumeu tota l'operació que teniu aquí i al final us surt 4,94 per 10 a la 8 segons. De com fer l'operació crec que està bastant fàcil. Ho veieu? Què tindria que fer? Doncs 15 per 3,15 per 10 a la 7, que és l'operació que us ha sortit d'aquí. Com que tota l'estona esteu dividint per 1, ja m'oblido de l'1 i faig directament l'operació de dalt. 8 per 2,59 per 10 a la 6, més 14 per 86.400, més 20 per 3.600, més 7 per 60 més 16. O sigui que ho teniu relativament fàcil. Llavors, la segona pregunta diu quina distància en mil·límetres hi ha entre la Terra i la Lluna? La primera pregunta és quina distància hi ha entre la Terra i la Lluna. Llavors agafeu el Google, un cercador, i mireu a veure si trobeu la distància entre la Terra i la Lluna. Llavors, la distància entre la Terra i la Lluna
Si mireu també, jo que sé, en una enciclopèdia que no necessita connexió a internet, també veureu que us posa aquesta distància. Vale? Direm que la distància entre la Terra i la Lluna és de 384.000 quilòmetres. Vale? La primera pregunta ja la tenim, la distància entre la Terra i la Lluna. Ara hem de contestar en mil·límetres, llegiu bé els enunciats. Vale? Llavors, 384.000 quilòmetres, hem de posar un factor de conversió de quilòmetres a mil·límetres. Un quilòmetre són 1.000 metres i un metre són 1.000 mil·límetres, en total tindrem 6 zeros, que un quilòmetre són 10 a la 6 mil·límetres. Llavors, 384.000 per 10 a la 6 dividit entre 1. Llavors us donarà 3,84 per 10 a la 11. I això seran mil·límetres. I l'última part d'aquesta pregunta és relatiu a una magnitud de densitat. Diu la densitat de l'or és de 19,32 grams per mil·lilitre. Quan pesa una motxilla de 25 litres de capacitat que estigués carregat d'aquest apreciat metall? Doncs, anem per passos. Primer recordem la magnitud de la densitat. Què és la densitat? La densitat és la relació que hi ha entre la massa i el volum. Llavors, quan te pregunta que quan pesa, t'està referint a la massa, a la quantitat de matèria que hi ha. Per tant, d'aquesta fórmula, si passeu el volum que està dividint, la passeu a l'altra banda multiplicant, trobareu el valor de la massa. Per tant, per calcular la massa seria densitat per volum. Llavors, vamos allà, a veure com es fa. Llavors, la massa seria, hem dit que és la densitat. Quan val la densitat? 19,32 grams partit per mil·lilitre, ho heu de posar tal qual. Recordeu el que us deia, si aquí teniu la barra així fraccionada d'aquesta manera, la barra tombada, quan nosaltres expressem aquest resultat matemàticament, per operar ho posarem en una fracció vertical. Llavors, si poso la densitat, són 19,32 grams partit per mil·lilitre. Llavors, multiplicat per, hem dit el volum és 25 litres. Llavors, aquests litres no es poden operar amb els mil·lilitres. Per tant, haurem de buscar la manera de passar aquests mil·lilitres a litres. Al revés és exacte. Passem els litres a mil·lilitres. Llavors, per què fem aquest factor de conversió? Perquè si no, no es podien eliminar. Llavors, si m'oblido ara de la densitat i me passo aquí ara al volum de 25 litres a mil·lilitres, llavors 25 litres en el factor de conversió, me queda que un litre són 1.000 mil·lilitres, llavors litres i litres se'n van i me quedarien 25.000 mil·lilitres. Però, com que jo vull fer el càlcul del pes, aquests mil·lilitres d'aquí i aquests mil·lilitres d'aquí marxarien. I us queda al final un valor de 4,83 per 10 a la 5 grams. Aquesta seria una possible solució. És l'única? No, com que no m'han donat les unitats, també ho podria calcular en quilograms. Llavors, quan és una cosa, la gent no diu pesa 4,83 per 10 a la 5 grams, sinó que diu una cosa com més coherent. Perquè us feu idea, heu de passar-ho a una unitat una mica més gran perquè siga com una cosa més tangible. Llavors, jo he passat això de grams a quilograms fent servir aquest factor de conversió. Jo sé que un quilo són 1.000 grams, ho he posat així, 10 a la 3, i ens queda 483 quilograms. Llavors, si tingués que donar una resposta, la resposta que donaria seria que una motxilla de 25 litres d'or pesaria 483 quilograms. D'acord?